però diuen que també va fer executar gent del seu propi bàndol. Qualsevol que li portés la contrària... Ah, sí? Això diuen? I qui ho diu, això? No ho sé, ho he sentit dir per aquí. Ah, tu ho has sentit dir i ho vas repetint alegrement, no? I com que el pobre Berwick ja és mort i no es pot defensar, doncs vinga a tirar-li merda. A mi també m'encanta la poesia. Sobre todo la de Becker. Es muy romántico. Becker no es con V. Ay. Uy, mira, mira que responde. A mí también me encanta leer en la quietud del amanecer. Sus versos me completan y desnudan mi alma. ¿Me lees tú? No. Yo sí, yo en tinc una, el Marc. Té 19 anys, viu amb mi. Molt bé. Ara ens estem a casa la meva mare, sort en tinc. Perquè m'acabo de separar, no sé si ho sabies. No, no ho sabia. Tens parella, tu? No. Doncs tot això que t'estalvies. Dona. ¿Sabes a dónde llevan a los que retiras? Todo el mundo sabe que van al campo de recuperación. ¿Y nunca te has preguntado por qué no vuelven? Ah, sí, es verdad. Los llevan a otros territorios. O eso nos dicen. Venga, Maxi, no seas ingenua. Alguno morirá allí. ¿Sabes qué es el hospital? La meva manera de veure el món va canviar completament. Vaig caure en una profunda depressió. Tot en el que creia es va ensorrar de cop. Vaig perdre la fe i l'esperança. A sobre el meu matrimoni va entrar en crisi. Jo, després de veure com estava la gent, també hagués fotut el camp per potes. Tu no? Va rebre algun tipus d'amenaça? Busca-li, pregunta-li. No ets inspector?